Presumptament relacionats amb el crim de Font de la Pólvora i que el dimarts es van entregar els Mossos d'Esquadra a Figueres, han ingressat a presó provisional comunicada i sense fiança. Es tracta dels dos cunyats del presumpte assassí de dues persones a trets de fusell durant la revetlla de Sant Joan. La magistrada considera que són còmplices de dos assassinats consumats i de dos assassinats en grau de temptativa. Bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. També se'ls atribueix delictes de tinença il·lícita d'armes i amenaces. La investigació continua oberta per localitzar i arrestar la resta d'implicats. De seguida us expliquem tots els detalls. Abans, però, fem un repàs a altres temes destacats d'avui divendres 20 de setembre. De salt a Amsterdam i fins a París, Ivet Serra va actuar en la cerimònia d'obertura dels Jocs Paralímpics d'aquest estiu. És saltenca i flautista professional. Critica el poc valor que el país dona a la música. Marxar fora de casa per poder dedicar-s'hi professionalment és l'única sortida de molts artistes. L'Uni Girona s'enfronta al Joventut de Badalona en les semifinals de la Lliga Catalana. A Vic, les gironines faran una prova de nivell de cara a preparar el campionat oficial. Si es supera aquest repte, l'equip pot aconseguir diumenge el primer títol del curs. El jutjat 3 de Girona ha decretat presó provisional comunicada i sense fiança per als dos cunyats del presumpte assassí de dues persones a trets de fusell de sal al barri Font de la Pólvora de Girona durant la revetlla de Sant Joan. Els dos individus de 23 i 26 anys es van entregar dimarts als Mossos d'Esquadra a Figueres i ahir van passar a disposició judicial. La magistrada els considera còmplices de dos assassinats consumats i de dos assassinats en grau de temptativa. També els atribueix delictes de tinença il·lícita d'armes i amenaces. La jutgessa també ha pres declaració ahir a testimonis i va practicar diverses rodes de reconeixement. La causa segueix declarada secreta. L'home que va disparar els trets encara no ha aparegut i la investigació continua oberta per localitzar i detenir la resta d'implicats. Els Mossos d'Esquadra han detingut a Vilobí d'Onyar un motorista de 21 anys que circulava sense permís i que s'havia escapat d'un control de trànsit uns dies abans. El fet va passar el dimarts 17 de setembre a la carretera N156, pels volts de les 2 del migdia, quan una patrulla de paisà dels Mossos va detectar que el jove circulava sense retrovisors. Un cop el van aturar i el van identificar, els agents es van adonar que es tractava del mateix vehicle i el mateix conductor que 10 dies abans s'havia escapat d'un control a la carretera C31 a Torroella de Montgrí, fent conducció temerària. En fer les comprovacions, els policies van veure que el sospitós no tenia permís de conduir i el van detenir. Arrenquem cultura parlant de la Fundació Balbi, que dimecres va obrir les portes de les seves sales un any més. La Fundació Balbi ha reobert les portes amb una doble inauguració que enceta una nova temporada. Hem començat amb dos artistes alhora, perquè com que tenim dues sales, la sala Martí Pol i la sala Mercè Huerta, doncs hem pensat que així donem més agilitat i podem veure més artistes. Una dinàmica que es repetirà durant tot el curs cultural, que està replet de pintura, instal·lacions, exposicions amb un rerefons social i, sobretot, molta música. A la tardor ja comencem amb música. Farem primeres estrenes de discos de joves compositors nostres, doncs que estrenen el seu primer disc. Això sí, el nou curs cultural manté intacte un dels valors vertebradors de la Fundació, el compromís amb els artistes gironins perquè el públic conegui la creació de la província. Apostem per als artistes primer de molta proximitat, pel fet que hi ha molta manca de plataformes, de pòdiums per llançar aquests artistes. Balbi, doncs, s'acaba convertint en un espai de trobada entre artistes de totes les disciplines que generen una comunitat que es tradueix alhora en activitat cultural per la ciutat. Aquest diàleg entre artistes és el que ja trobem en aquesta doble exposició inaugural. És una exposició, és un diàleg directe amb la natura. Els dibuixos de Teo Ortiz, en l'exposició titulada La memòria dels arbres, estan fets sobre paper i fusta. Són tot dibuixos de l'exterior
Bàsicament arbres i mar, i és el motiu principal que veig. I són un dels paisatges de la Costa Brava que l'acompanyen cada dia. Aquella innocència de la infantesa, però amb l'ull i el pòsit de la maduresa. Joan Oltra és sinònim de tota una vida acompanyat per la fotografia. Es va comprar la seva primera Nikon amb 17 anys i ara, en una exposició de maduresa, de fotografia analògica que revela ell mateix, aconsegueix transmetre la fugacitat de la vida a través d'instantànies d'objectes quotidians que triomfen gràcies a les seves composicions espectaculars. Balbi, doncs, enceta la temporada convidant el públic a gaudir de dues trajectòries dedicades en cos i ànima a la seva vocació artística. I més cultura, un any més, Girona es converteix en ciutat de poemes. A partir de les 9 i en directe per Televisió de Girona podran seguir la 31a edició de la Nit dels Poetes. La 31a edició de la Nit de Poetes ja ho té tot a punt per aquest vespre. Un any més, Girona viurà una vetllada literària de categoria que comptarà enguany amb un poeta del Peloponès i amb la poetessa enamorada. Yanni Ritsos de Grècia i Concepció Carreras d'Olot en seran els protagonistes. Si el temps acompanya, la Nit de Poetes tindrà lloc al Pati de les Magnòlies de la Seu de la Generalitat a Girona. Si la pluja fa la guitza, l'acte es traslladarà a l'Auditori Josep Irla, allà mateix. El que no amaga sorpresa és el funcionament de la nit, que manté l'estructura habitual. En la primera part recitaran les guanyadores dels 43ens Jocs Florals i Literaris Escolars de Girona, a més dels poetes d'avui, que entre ells hi haurà Jordi Solà Coll, que és el guanyador del Premi Miquel de Palol del 2023. Aquesta primera part acabarà amb els versos del poeta de sempre, Yanni Ritsos. Un grec, doncs, perquè tenim força on triar una lectora o lector en la llengua original, perquè de grecs només n'hem fet un, que va ser Cavafis, per tant, potser tocava un altre grec modern. La segona i última part de la vetllada, dirigida per Martí Pere Ferrer, homenatjarà la poetessa Concepció Carreras amb la representació de l'obra al Teatre de Desamor. Doncs molt humil, una persona molt entregada a la gent, amb unes conviccions cristianes molt potents, però també una persona molt adelantada al seu temps, molt feminista. Soltera, doncs que es va dedicar completament doncs, a la cultura. Una persona que composava música, dirigia teatre per nens i escrivia poesia. Però també una persona, com moltes de les poetes que hem tractat també, marcada pel desamor. La Madame, una companyia teatral amateur, entoma amb moltes ganes el repte d'aquesta nit, en què estrenaran un dels seus primers projectes com a intèrprets. Per tots aquells que vulguin gaudir d'aquesta nit cultural, Televisió de Girona seguirà l'acte en directe a partir de les 9. Parlem ara d'Ivet Serra, una flautista saltenca i que actualment viu a Amsterdam, que aquest estiu va actuar en la cerimònia d'obertura dels Jocs Paralímpics de París. Vam poder parlar amb ella de com va ser l'experiència i com és la vida d'un músic a l'estranger. Actuar a París, al costat de la Torre Eiffel, davant de 50.000 persones i en una actuació seguida per 300 milions d'espectadors a la televisió d'arreu del món. Un somni que va viure Ivet Serra, una flautista saltenca afincada actualment a Amsterdam, que va tocar la Marsellesa a la cerimònia d'obertura dels Jocs Paralímpics de París. Una oferta de treball que li va arribar, com qualsevol altra, a través d'una trucada. Jo tocava amb una orquestra, Ensemble Mateus, dirigida per Jean-Christophe Spinozzi, des de fa com un any i mig, i em van trucar com un dia normal, i aquesta orquestra em va oferir aquesta feina. Com m'anava ofert abans en altres ocasions, no? Llavors doncs, ha estat com una cosa més, però evidentment molt especial. Un mes dels grans reptes musicals que ha hagut d'assumir als seus 24 anys. Els seus inicis a la música van ser de ben petita, quan va començar als 5 anys a aprendre el Consell Comarcal a Salt. Als 12 anys vaig anar al Conservatori de Girona i em vaig formar amb la Severine Rosposch, una professora francesa, que més tard em va encoratjar a anar a París a estudiar. Llavors, als 18 anys, vaig anar a París durant 3 anys a fer com un pregrau allà a París i llavors quan vaig acabar als 21 em vaig mudar a Amsterdam per fer la carrera que estic a punt d'acabar aquest any ja.
Una carrera musical que ja fa anys que camina gràcies a molt sacrifici i molta dedicació i que ha hagut de fer lluny de casa seva. Primer a París i ara a Amsterdam. La flautista lamenta la diferència abismal que hi ha en referència a la cultura i al valor que se li dona als músics entre aquí i llocs com Amsterdam. Sí, jo sabia que aquí era molt difícil viure de la música i admiro molt els músics que viuen a Catalunya de la música, però realment les subvencions públiques són molt poques, a nivell cultural no es té tant, la gent no s'ho pren tan en sèrio, llavors és, quan ho compares amb l'estranger és una passada perquè allà tothom t'adora quan ets músic, en canvi aquí et pregunten si fas alguna cosa més. I és que, segons Serra, no és cap casualitat que la majoria de músics que marxin dels seus països siguin del sud d'Europa, sent molts cops molt desvalorats i veient-se obligats a marxar per trobar una bona feina. Una realitat que espera que a poc vagi capgirant-se i que algun dia pugui significar l'aturada d'aquesta fuga de grans músics cap a l'estranger. A l'espai el temps no passa en hores, passen somriures, passen il·lusions, en emocions, passa entre i oh! Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stain, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Carme, la nena comença la guarderia d'aquí uns mesos i la Cristina i jo voldríem més informació sobre les assegurances de salut i de vida que ens vas comentar. Ens truques? Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop perquè la teva família i tu us sentiu més protegits. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs. Que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. I arrenquem els esports parlant del Girona, perquè sense pausa però sense pressa, els homes de Michel es desplacen fins a la Comunitat Valenciana per enfrontar-se al València demà, a 6:45 de la tarda, en la sisena jornada de la Lliga. L'equip gironí juga a Mestalla davant un conjunt valencià necessitat i en hores baixes, que únicament suma un punt de 15 possibles. En el darrer precedent davant els valencians a Mestalla, els gironins es van imposar per 1-3 amb els gols de Savinho, Dovic i un autogol. Un duel de vital importància per als gironins, per tal de reenganxar-se a la part alta de la classificació en una competició que és realment la prioritat dels homes de Michel, tal com va assegurar el tècnic a principi de temporada. Així doncs, els blancs i vermells buscaran tornar a sumar 3 punts després d'enllaçar 2 derrotes consecutives, sumant Lliga i Champions. D'altra banda, els volem mostrar la lliçó de vida que Michel els transmetia als seus jugadors en la prèvia de l'estrena a la Champions. Un vídeo molt emotiu, dedicat a una persona molt important per al club gironí. He intentado contactar con él, pero no me ha cogido el teléfono, porque ha salido hoy la noticia de han conseguido por fin, enfermos de ELA, tener una ley ELA, ¿vale? Personas como él, que han dejado un legado para gente que va a tener o puede tener una enfermedad grave degenerativa, porque él ya la está pasando. Pero él está haciendo que todas las personas que la vayan a pasar tengan una mejor calidad de vida. Eso es un legado que va a dejar él, que a mí se me ponen los pelos de punta. ¿Vale? Porque es... lo hace desde el amor al ser humano. Porque él podía haberse quedado en casa
viviendo de la mejor forma posible y sin embargo está dando visibilidad a una enfermedad muy, muy jorobada y que no tenía solución. No sabremos si encontraremos una solución, pero él lo que ha conseguido es que haya una ley que pueda hacer que las personas que tienen ELA vivan de una manera mejor y que tengan más calidad de vida. Hay que celebrar la vida siempre, es una frase de él. El primer partido de Liga ya me escribió y me dijo que era una temporada histórica, que había que disfrutar de la Champions y no quería olvidarme de él en este momento tan bonito que vais a vivir vosotros. El bàsquet Girona es va deixar veure ahir en el Media Day realitzat al pavelló de Palau. Els homes de Cat Sicaris afronten demà a les 12 del migdia el darrer test de pretemporada davant el Lleida abans de l'estrena en ACB. Un duel de nivell i de la mateixa categoria abans d'arrencar la competició domèstica. A tan sols una setmana d'arrencar l'ACB, el bàsquet Girona posa el punt final a la pretemporada. El conjunt gironí s'enfronta al Lleida en un darrer duel de categoria abans de donar el tret de sortida a la competició domèstica. Que va ser una preparació per a Màlaga i nada, un equip com si un equip de CB, un equip que nos va dar mucha competència i tenemos que tratar de tomar otro paso en la dirección correcta para estar listos para el primer partido de la temporada que es unos días después de la amistosa. Lleida jo crec que és un equip que està molt ben entrenat, són molt treballats, estan molt ben treballats, sobretot a defensa, que són molt actius. Crec que això ens ajudarà a millorar el nostre atac i estar preparats per a Màlaga, que també són molt actius. La verdad es que vimos al Lleida un poco en la Liga Catalana, son un equipo que juega con mucha intensidad. Yo conozco al entrenador y el entrenador sé también la idea de juego que tiene, que es correr mucho, presionar, son un equipo que también juega muy táctico, que te defiende intenso, así que tenemos que estar preparados para eso, no llevarnos ninguna sorpresa sobre su manera de jugar, así que prepararnos mentalmente para eso. A falta d'aquest últim enfrontament, els gironins tanquen una bona preparació a nivell de sensacions, on han estat penalitzats en alguns moments per falta de desconnexió en certs instants dels partits. Nos queda un partido más y bueno, ya arranca la temporada muy pronto. La verdad que muchas cosas de mejorar, como siempre, siempre habrá algo de mejorar y muchas cosas que estamos haciendo bien, que tenemos que tratar de darnos cuenta nosotros mismos de qué es lo que hacemos bien para como formar esa identidad de equipo que el entrenador, que Foti está hablando hace bastante ya, más que nada defensivamente, pero nada, creo que venimos muy bien y encarando el camino correcto. Está costando algunos malos momentos, desconectemos un poco, però jo crec que estem millorant. Ara aquesta setmana hem tingut més temps per a treballar les coses que faltaven, o sigui que jo crec que arribarem en un bon moment de la temporada. Muy bien, la verdad, tuvimos esos problemas con Andorra, que quizás fue falta de energía, nos duró 15 minutos la energía y después con la carga de partidos y esas cosas tuvimos una desconexión de total que se nos fueron. Pero después supimos remontarlo, tuvimos la suerte de que en dos días después pudimos cambiarlo contra el Barça, pudimos mostrar una mejor imagen y ahora estamos trabajando para llegar de la mejor manera al inicio de la Liga. Aunque esta pretemporada está siguiendo muy buena, tenemos buenas sensaciones. Així doncs, els homes de Cat Sicaris buscaran acabar amb una victòria de nivell davant els lleidatans, que els permeti agafar confiança per l'inici de l'ACB de la setmana vinent a Màlaga, on es compliran els 800 partits de l'entitat gironina a la màxima categoria del bàsquet estatal. L'Uni Girona es desplaça fins a Vic per apropar el primer títol oficial de la temporada. Les gironines s'enfrontaran aquest vespre a partir de les 9 al Joventut de Badalona en les semifinals de la Lliga Catalana. En cas de superar les semifinals, les jugadores d'Iñiguez disputarien la final el diumenge en quart d'una del migdia. L'Uni Girona continua fent passos endavant en aquesta pretemporada. I per mesurar el nivell on es troba actualment, ho farà disputant el primer partit oficial de la temporada davant el Joventut de Badalona a Vic, en el duel corresponent a la Lliga Catalana. Para nosotros es ya un pasito más y queremos competir porque es bueno, es la liga de nuestro país, de nuestra región y nos gustaría competir bien, ¿no? Vamos a ver si eso nos da con los problemas de plantilla para poder ganar y seguir jugar el domingo. Pero queremos competir, bueno, queremos dar un pasito más y tomárnoslo, bueno, pues ya no es tan amistoso, ¿no? Sino, bueno, es importante, ¿no? Todo lo que hagamos aquí mañana, porque ya llevamos un tiempo y a ver si las cosas que hemos entrenado ya las vamos metiendo con seriedad, con compromiso y sabiendo que, bueno, ya es una competición
que ja no ens importa un poc més. Enfront tindran a un rival recent ascendit de Lliga Femenina Challenge i actual equip de Lliga Femenina Endesa, i un equip badaloní complicat que s'ha reforçat amb jugadores de nivell. Un conjunt amb un roster complet que juga amb molt de ritme, tal com assegura Roberto Íñiguez. Pues que están jugando muy bien, con mucho ritmo, que creo que siguen con la estructura, bueno, hemos visto muy poco, pero que siguen con la estructura que les dio éxito el año pasado, con la incorporación ahora de Koulibaly, de Geldof, de jugadoras buenas interior, y que tienen un muy buen roster y que creo que tienen un ritmo de juego alto, que van con esa idea, bueno, que va a ser difícil porque nuestra jugadora americana tiene el roster completo, bueno, pues va a ser un partido, sabemos que va a ser un partido complicado. En cas de superar les semifinals, les gironines disputarien la final el diumenge a un quart d'una del migdia, o bé contra el Cadí la Seu o bé contra el campió de Lliga Catalana Femenina Challenge. I un Esparta Girona que no arrastra bons resultats en aquesta fase prèvia a la competició domèstica, amb dues derrotes en tres partits, però que buscarà continuar agafant sensacions a pocs dies de començar el campionat oficial. La idea de acumular trabajo, de ir creciendo y de ir corrigiendo sobre todo los partidos que hemos jugado amistosos que nos valgan para saber que tenemos que seguir mejorando y trabajando, ¿no? Ahora con el contratiempo de Chloe, pues para nosotros nos toca un poco, bueno, nos tenemos que adaptar para intentar competir con tal y como tenemos el roster de la mejor manera posible, ¿no? Queremos que ese roster compita lo mejor posible y no buscar excusas de que no está Chloe o que sí que nos toca un poquito la idea de progressió de treball. D'aquesta manera, l'equip gironí comptarà amb Sandra Igueravide, que ja s'ha incorporat, però perd per un temps a Chloe Bibi, que pateix una lesió a l'espatlla, i continua pendent de les incorporacions de les dues americanes, Mia Caldwell i Natasha Mack. Així doncs, tot i els mals de caps constants amb les lesions, l'Uni vol seguir agafant confiança, guanyant el primer títol del curs. L'Espar continuarà una temporada més com a patrocinador principal de l'Uni Girona. Així, la cadena de supermercats mantindrà la seva vinculació amb el club gironí per 13è any consecutiu. El passat dimecres es va formalitzar la renovació de l'acord de patrocini al supermercat Espar de Cornellà de Terri. A l'acte hi van assistir Joaquim i Eduard Vidal, president i representant del grup Balbi Supermercats, Joan Torres, director de Sistemes i Logística de Transgourmet Ibèrica, Cayetano Pérez, president de l'Espar Girona, Xavi Fernández, director general de l'Espar Girona i Laia Palau, directora esportiva i exjugadora de l'Uni. Finalment, apuntar que des de l'arribada de l'Espar com a principal patrocinador de l'Uni Girona, el conjunt ha alçat dues lligues femenines, una Copa de la Reina, i va quedar dues temporades consecutives entre els 8 millors equips d'Europa. D'aquesta manera, amb dues entitats amplien el seu acord per un curs més. I tanquem els esports parlant de cavalls. El Centre Cuesta a l'Empordà Llampaies va acollir la quarta prova de la Lliga i Copa de Doma Clàssica, que havia estat ajornada per qüestions climatològiques. El Centre Equestre a l'Empordà Llampaies va acollir la quarta prova de la Lliga i Copa Assegi Janequí de Doma Clàssica, que havia estat ajornada per inclemències climatològiques. Assegi, Associació de Centres Equestres Esportius de Girona, és una associació sense ànim de lucre que engloba 36 centres equestres gironins aquest 2024. La finalitat d'Assegi, tal com queda plasmat en els seus estatuts, és, entre altres, la promoció de l'equitació a les comarques gironines, l'organització, gestió i promoció d'esdeveniments relacionats amb la hípica a la província de Girona. Un total de 11 clubs de la província no es varen voler perdre aquesta competició. Prop de 80 genets i amazones de diferents edats varen sortir a fer la seva reprise. Especialment emocionants van ser les sortides dels hippiponis, on els més petits comencen el seu camí en el món de la competició. L'esdeveniment va concloure amb el lliurament de premis, on els guanyadors van ser aclamats per l'excel·lència i dedicació a l'esport. La Lliga i Copa Assegi Janequí continua sent un pilar fonamental per a la promoció i el desenvolupament de la doma clàssica a la província de Girona. I aquesta quarta prova al Centre Equestre de l'Empordà no va ser l'excepció. La propera prova es disputarà al Connemara Pony Club de Sant Mori, on, sens dubte, continuaran demostrant la seva passió i talent en aquest noble esport. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu.
Presó provisional i sense fiança pels dos detinguts relacionats amb el crim de Font de la Pólvora. Tots dos es van entregar dimarts als Mossos d'Esquadra Figueres i ja han passat a disposició judicial. La magistrada els considera còmplices dels dos assassinats. De Salt a Amsterdam i fins a París. Ivet Serra va actuar en la cerimònia d'obertura dels Jocs Paralímpics d'aquest estiu. És saltenca i flautista professional. Critica el poc valor que el país dona a la música. Marxar fora de casa per poder dedicar-s'hi professionalment és l'única sortida de molts artistes. L'Uni Girona s'enfronta al Joventut de Badalona en les semifinals de la Lliga Catalana. A Vic, les gironines faran una prova de nivell de cara a preparar el campionat oficial. Si es supera aquest repte, l'equip pot aconseguir diumenge el primer títol del curs. Fins aquí l'informatiu i tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda. Ooh.